Arnau Ballester presenta un dels temes número 1 que són a les pistes de ball durant molts èxits, durant molts dies, durant moltes nits, durant moltes hores, a les 7 del matí, a les 8, a les 11, a les 12, totes hores, i que, com sempre, nosaltres presentem en primícia. Arnau Ballester presenta aquest tema de les mans de DJ Arnau Ballester, en col·laboració amb els amics de Filmax, també, que presenten aquest Face to Face. El tenim, ara us el prepararà l'Arnau i us el posarà perquè és aquella versió remixada que ara escoltarem del Face to Face, In the morning, in the greasy, to the heart. Aquí el tenim, Arnau Ballester, sí senyor! Face to Face, heart to heart. Here we go. Move your body down. Sábado tarde por la tarde, un programete. Bé, seguim en directe, tenim juego, tenim xerinola, tenim trucades i tenim el Face to Face. Bona nit!